Hola, bon dia. Com esteu avui? Mireu, sabeu on estic? Sí, estic a la classe. I des d'aquí us explicaré el conte d'avui. Es diu T'estimo quasi sempre. Comencem. Diu, el Lolo i la Rita són molt diferents. El Lolo és un cuc de bola. I la Rita, una cuca de llum. El Lolo té un posat fort i resistent. La Rita, en canvi, és lleugera i delicada. Diuen d'ell que és el rei del camuflatge. I deia que brilla com ningú. El Lolo és molt pràctic. Toca bé de peus a terra. I la Rita és imaginativa i vola ràpida per l'aire. Ell ho té sempre tot controlat. I a ella li agrada més improvisar. El Lolo la troba sincera i divertida. Ella a ell, independent i misteriós. El Lolo i la Rita troben que són molt diferents, però això s'agrada. Però, de cop i volta, un dia, la Rita sent que el posat del Lolo és massa dur. I en Lolo, que la Rita brilla massa. Ell creu que ella vola massa ràpid. I ella, que ell sempre ho ha de controlar tot. Ara el Lolo pensa que potser n'és massa de sincera. I la Rita, que ell és massa independent. Ell es pregunta si la Rita no és massa espontània. I ella n'està tipa de tant misteri. El Lolo i la Rita troben que són molt diferents. Per això es molesta. Així que, de cop i volta, un dia, el Lolo prova d'estovar una mica l'armadura. I la Rita
de no ser sempre la més luminosa. Ell confia i ja es deixa portar. Un cop de cada 20, per això. I ella abaixa una mica el ritme de vol. La Rita aprèn a respectar els seus moments independents. I de misteri. Ja en Lolo li torna a fer gràcia la seva capacitat d'improvisar. Ara, en Lolo i la Rita troben que, tot i ser tan diferents, s'estimen molt. I com t'ha contat, aquest conte s'ha acabat. El conte de t'estimo quasi sempre. Jo us estimo sempre, sempre, sempre. I tinc ganes de tornar-nos a veure. Sí? D'aquí poquet tornarem a estar aquí a Lola Anglada. Petons, abraçades i fins al dijous vinent. Adeu!